Bé, benvinguts a un nou vídeo de We Happy Few. Sou al canal de l'Arandor, estic a més o menys a la meitat de la vida i acabem d'escapar del refugi. I aquí hi ha una polina merda de refugi, per això, sobre una porteta i centre. I ja està. Però vaja, de moment som aquí. Em puc amagar... una pedra. Oh, sí senyor. Gràcies a Déu ja tinc una pedra. Dues pedres. No sé exactament què he de fer aquí, però... vaja, de moment... Mira, intentarem fer una cosa, eh? Em perdonareu que torni a utilitzar això, però... gràfics... perquè crec que hi ha alguna cosa que està fallant. Perquè... perquè sí, és bastant... automàtic, baixa... mitjana, alta, ultra... fliparem, eh? Ultra, d'acord... Oh yes, creieu que puc jugar així? Jo crec que sí, eh? Liars. Val, sembla ser que els feliços i de més es queden a dins de la cosa aquella i els infeliços es queden fora, no? Sembla que és on es veu el d'ensit real. O sigui, el món real i a dins sembla que es vegi el món de merda, o sigui, el món de les drogues. I'm coming for you, Percy. I haven't got it all figured out, but I will find you. Va, estic buscant el Percy, no sé qui és. Oh, va, tinc una barra de... una barra d'energia, sembla quan salto i quan pego també, sí, efectivament. Un Zeppelin. Un dia vaig explicar per Twitter, així ja introdueixo un cop més al meu canal de... al meu... personatge de Twitter @Mordegan sobre com trobar a faltar els Zeppelins anant per Barcelona i de més, més o menys un gran gat. No, d'acord. Bota de píldores, vaicio. Reunió de té. Les píldores buides. Una pastanaga, no vull ni pomes ni pastanagues. Un gran gat. I això? Això de l'altra banda? Crec que estic molt baix. Mira, les fulles de te. Carn podrida, quina bona olor, gràcies. Vale, baixarem un pèl. Crec que està deixant com una estela, una cosa així. Per tant, de moment baixarem un pèl de... mira, entre 22 i 62, 5 fissures, eh? Ajú, que... deixem així amb alta. Automàtic, va, em sembla bé igualment. Em sembla bé. Hi ha molta fulla i no sé si us hi fixàveu, però quan agafava coses deixava com una espècie d'estela, una estela estranya, que ella deia que alguna cosa fallava per allà. Però igualment així es veu bastant bé, eh? Té gràfics estil... Greydown. Que ja entenc que ja ho veig la sèrie o ja esteu comentant... mira. Un montón de escombros. Recoger todo, visca més botelles o més ampolles. D'acord, gràcies. Va, lluitem amb... Funesta Alemanya lluita contra el comunisme. Sí, senyor. Ei, jeringuilla. Una cia, eh? M'encanta les jeringuilles. És sinònim de... no, no vull això. Caramon vegetal, m'agrada. Retal de tela. Maybe I should make some bandages, just in case. Sí. Ai, merda, perdó. Trozos de metal, m'encanta. Així podré fer més... això és bastant creepy, eh, aquesta imatge d'aquí. Hola. A crib. Oh, God. Oh, Jesus. When was the last time there was a baby in Wellington, Wales? Thank you.
they couldn't remember their faces. Or they couldn't stand remembering them. No vull ceba podrida. Val, d'acord. He de viatjar a l'estació del tren, però pujarem aquí dalt, eh? Sempre mola viatjar aquest tipus de cases desconegudes, que segur que ens atoninen una mica. Mira aquí, hi ha cosa de nen petit. Entenc que substitueixen cadàvers amb maniquís. És un pèl creepy. Què em sortia? Oh, God. I'm not the only one remembering the children, am I? Makes sense. They're all off their joy out here. What's on those beds? Ah, va, sí, d'acord. Oh, God. I'm not the only one remembering the children, am I? Makes sense. They're all off their joy out here. Va, hi havia un altre camí cap a dalt, oi, aquest? Sí, mal. Pugem. Uf, uc, aviam. Va, aquí... Ui, mira, aquí hi ha cosa... Es puc saltar, val. Hòstia, merda, salta. Guai, val. Saltes i te caus. Guai. A toy tea set. Funny, Percy never played with toys. He didn't like anything that wasn't really the thing it was supposed to be. Aquí, aquí, aquí. Espera. Píldoras. Més píldores. Va, saltarem, mostraré, tots riureu, però mira, que bé. Locked. Aha, but I remember how to make a lockpick. Oh. He pogut? Carbó vegetal. Peces mecàniques, molt bé, gràcies. Potser ara mateix a baix m'està esperant algú, però... Jadea. Mola molt aquests subtítols. Però entenc que això és algú. No? No sé. Bé, de moment tiro per aquí. Sembla un caminet força tranquil. I acollidor. Ui, un cadàver. A water pump. Nice. There's a few more in the garden district, aren't there? Well, to fill up a canteen or two, shouldn't I? M'he espantat i tot, eh? Val, troba una cantimplora. Molt bé. Val, beguda, redueix. Val, no palmes per... Cantimplora. Que fàcil. No palmes per no menjar i beure, però... Val, he begut. This ought to be pretty clean. Unlike in the village where they spike it with joy. Que cabrons. Val, per tant, puc veure d'aquí, però no de... Però no de... De l'altre lloc. I suppose now I know what I'm made of. Mola, perquè tot i la desgràcia de veure tot això, finalment, recuperar la visió d'un món de merda, el tio és força alegre. Em sorprèn, eh? Però ja sembla que aquí hi hagi l'estació de tren. Per tant, segur que hi ha pinyes, també. Nice scenes. Thank you. My uncle bought it for me last Christmas. Anxious to get back home to the village? Well, I live in the parade. You won't get past that door. Not without one of them disposable electrical cars that all the bobbies have. And a power cell. Know where I could mug a bobby? You're a brave one, aren't you? No. I'll trade you one. Don't you want to go back home? Home to all those bastards who chased me out of my house? When they all catch the plague and die. Then I'll go back. There's something I want a whole lot more. Those bastards in that camp over there. With the helmets and the proper weapons. They took something from me. You get them back from here. I'll give you my card. See you, Glass. Sounds quite dangerous, isn't it? Of course it's bloody dangerous. That's why I'm paying you. Come and find me in that sort of hamlet over there. We'll trade. All right. Well, what are they? My medals. From the war. I won the DSO at Dunkirk and the Victoria Cross at Ramsgate.
Those bastards. They thought it was funny that I still had them. Fucking funny they thought it was. No, I only need a power cell to fire this thing up. Who'd have can store most of those too? Ma bateria anting. Well, I'll see what I can do. Well, off I go to a camp of robbers. Maybe I can defeat them with my rugged short wit. Let me see. Comprar coses, val, sí. Pato de goma. No sé per què collons vull totes aquestes coses. Just looking. Però això són les meves coses, oi? Val, d'acord. Ui, no havia vist el penya-segat. Sí, allà està l'entrada, és fabulós. No sé si en aquest joc es premia el fet d'anar cara a cara, però... Trepar. Val. Hòstia, merda. Va, encara no sé com funciona. Què faig així? Vull dir, se'm veuen els braços. Quina vergonya. Oh, shit, crec que s'ha bugueixat. It's a bloody fortress. Ah, merda. Sé que un nen petit. Què collons estic fent? No ho entenc. I look pretty well buttoned up. I suppose I can wait here till they throw a party for the whole neighborhood. Merda, m'he bugejat, eh? A cleverer way in. Oh, pelea muerte. Segur que em toca fer això. Ah, si sigues cometerás allanamiento. Val, encuentro una manera d'entrar. Val, d'acord. Hòstia puta, s'ha bugejat molt raro això, eh? Bueno. Me'n puc passar per aquí, no? Suposo. Això és molt raro, nois? Quan... Nois i noies. Quan pugui, mira. Extung. Val. Ganzúa, gràcies. Afiler de poli. Quan pugui, quan vegi que... Hòstia, que s'ha quedat bugejant molt raro això, eh? Sembla un engendre. Entra en el búnquer dels comunistes. Val, ara pararé un segon. Però he de gravar també. Val, si he comès allanamiento ja, per tant, no importa. Paro aquí, torno a començar el joc. Seguim la gravació perquè això és... Espera. Ah, no, no, espera, ja, no cal. S'ha desbugejat... I could never get in here. S'ha desbugejat sol. Val, fantàstic. Després a l'hòstia. Crec que aniré a Jupitet. És un pèl nazi, eh, però... Bueno, aviam que... Merda. Aquí no hi ha ningú. De fet, només he trobat un enemic, crec. I això està bé. Sento alguna... I have to take that elevator. I don't know what notices. No, va. So long, Jerry. Tienes mucha hambre, lo que reduce el vigor máximo. Entenc que és... No sé si tinc res per menjar, crec que no he agafat res. On està... Aquí. Bé! Això farà molt soroll, crec. Lovely day, Fred. A lovely day it is. Not many people get this far. It's sort of a test. Ah. Someone who gets this far usually puts up a decent fight. In the arena. I don't suppose there's some way I could be more useful to you alive. I don't know. Can you juggle? Well, I can write a lovely poem. I won a prize in school. Nah. We've already got a bard. First, put your things in that box. Or we'll leave you there to starve. Però tinc gana.
Gird thy loins for the moment of truth, for it is upon you. Oh, shit, merda santa. Per què em fan això, home? Va, los cabezones molan. Val. Puc agafar menjar, suposo. Però no és aquí, eh? No ho sé, eh? Però... Va, entenc que has d'unir la gent, punt, i robar coses. És encantat de fer-ho, això, per tant. Our newest gladiator comes direct to you from CEO, according to his wallet. Ladies and gentlemen, will you please welcome warmly King of the Parade! Estic mitja vida. Let's see if he can keep blood off that lovely suit. Especially... Em veig els peus. D'acord, hola. Arthur Hastings? I'm sorry, I don't think I know you. Of course you know me. You got me sacked from the Old Current. I don't remember that. I don't work there anymore. You thought one of my articles was insufficiently original. Danny Defoe, you've lost a bit of weight. To be fair, you did copy my piece line by line. Who gives a shit, Hastings? A newspaper's supposed to make you feel good. Nobody remembers what they read. I don't want to fight you. The feeling is muted. There's only enough food for the winners, see? Now, lads, choose your weapons. Dona'm armes, dona'm armes. It's quite lethal. The other. We'll just give the other chap some bad dreams. Això. That padded one doesn't look nearly as effective. How badly do I not want to kill good old Danny? Vinga, va. And Danny's picked the lethal one. That's cheery. Hey, tall guy. I've got great odds on you. Don't fuck it up. He's got to come on strong with that lead pipe. You got to want to block that. I know. Per què? Per què? Però no puc agafar. Per què no puc agafar la merda? L'arma, tio. Per què no puc agafar? Ara. Ah, merda. Drop his guard. Your feet. Try shoving him. You drop his guard. On està la seva vida? Wolf! Wolf! Fire! Vale, ja li va ser la vida. Ops. Sleep. Dream. Complicat, eh? And it looks like Defoe is down for the count. Well, it's for knocking down my blocks in kindergarten. If you lost your bet on Defoe, now's your chance to have a double or quits. Oh, merda, però si no tinc vida. Tu, puta merda. Però... Val. Merda.
Oh, Déu. És que no tinc arma ni vida. Merda. Consejo. Vas amb curativo, ara en tinc. Oh, Déu. Vas amb curativo. Manté un pulsador de F, tio. En sèrio? Ja, però vull tenir menjar i coses i les merda que tenia el tio aquell. Let's all wish him well on his journey. Merda. Oh, God. Oh, per què? Cebolla podrida, no vull menjar merda podrida. Va, tots són cadàvers i tots tenen merda podrida. No els importa, eh? Per tant, no he robat. Com puc pujar aquí dalt, aviam? Com puc fugir? Puc fer alguna cosa amb això? Va, no tinc res de fet, eh? Soltar, no. Tot? Val, només tinc això. Bop. Bueno, de moment. La parada. Sort of vent. I wonder if I can pry it loose. I'd need a jimmy bar. Sorry. I suppose now that no one is actively trying to kill me, I ought to be on the lookout for a motoline dispenser. That chap at the bridge said I'd need a power cell. And his war medals. Val, tinc la vida plena. Merda. Consejo. Val. Pestanya al tabulador. Val. Combat. D'acord. Normalment tinc un tio pixant a sobre. Però no sé exactament què fa cada cosa. Per l'espalda o en la cama. Sociable. Herborista. Molt bé. Pots curar. Combat. Més vida, crec que ara em servia això. Però ja sé que jo el sigil, no? Bueno, sí, entenc que aquest aquí m'anirà. Ah, no, no tinc prou punts. Per tant, entenc que m'han fet això. Ah, mira, això són les habilitats que tinc ara. És com si aquest personatge tingués aquestes habilitats i potser després tens altres personatges, però... Agafo això, sí, i tant. Let's do this. I better figure out how to get rid of him real quiet-like. I definitely don't want a crowd. Oh,
Please don't make a fuss. En sus meados. Merda. Registrar, venga, va. No sé per què vull mirar a dins la merda. No tinc cap ni plora. Per tant, veure d'aquí també fot asquet, eh? Mal, sí, això ja ho sabia. Oh, puc veure les tapitxades. Sigil, com m'agrada el sigil. Està allà. Bé, i això es pot obrir? No. Seure. Uai, mal. Joder. Número 1, objectes curatius, dos menjar, eines, objectes que es tiren i quatre fàrmacs, que entenc que també són objectes curatius, però no, això no importa massa. Val, el... Ja, això no sé què vol dir, però massa text no m'agrada. Registrar una pluma. No sé on hi havia una altra, però... Aquí hi ha un tio. Oh. Per això no m'agrada els jocs de sigil, perquè es paren aquí quan es podrien parar aquí i pillar-me, però jo no ho sé, això. Com collons sé si em pillen o no? Saps? És com... Vull, realment els vull pagar tots. No ho estic fent bé, eh? Ara em pillarà aquest o aquest. O com es tira això? Puta merda, eh? Hola. D'acord, com em trec això de sobre? Q. Merry Christmas, you bastard! Oh, ui, que m'has tirat. Tenen pedres. Tenen pedres, tio. Espera, si puc córrer. Hola. Qui s'ofega, ell o jo? Crec que sóc jo. Sí, m'està baixant la vida, de fet. D'acord, per què? Per què m'aixava la vida aquí dins? Oh, ja no hi és? Sleep! Dream! Com... Aquest em pela, eh? Your teammates! Supper's over! Merda. Primera mort del joc. Correr, Endur.
que no em peli. Ah, que ridícul. Però em pela perquè m'he quedat amagat al lloc que no tocava, aquí dins, de fet. Ah, puta. És el pitjor, la pitjor resolució de tota la història. Ah, mira, o sigui, està al lavabo. Allà, jupet. Val, aquí potser no em pillen. Ja sabia que els jocs de sigil no... Just relax. Don't question it. Tots els pitjats a l'altre. Bueno. Ara ho faré millor, Tot i que amb una hòstia palmo. Puc dormir? Ah, mira. Va, saps què faré? No ho sé, però alguna cosa que em serveixi per curar-me o algo, no sé, no puc fer res o... Només podia fer una? No tinc armes. Ganzúa sí, però això ja m'ho trobaré. Doncs, apa. No tienes que usar esto. Però si no tinc vida, és subnormal. Com que... Això és de debò, eh? Vull dir, no he d'utilitzar... No he d'utilitzar la cura per curar-me quan no tinc vida. Que em queda una hòstia només. Si em queda aquell tio assegut, eh? Per tant, aniré per allà baix. Ha palmat, aquest. Tinc 3. Si sigues cometràs allanamiento. Això no m'importa ja, que són alçades. Em puc amagar dins de la paperera. Aquest tio em veu per totes bandes, però... Val, he d'anar cap aquí dalt, per tant... Potser em veurà quan estigui dalt. Però no. En fi. I guess I can go to that hamlet and give that chap his medals and he'll give me the card I need to cross the bridge. All right. Now I just need that power seal. Sóc que hi ha més merda per aquí, però... Va, això ho he llegit abans. Ahí està, ah. I ara sí que crec que ja estic. En principi només això, però està tancat. No sé per què està... Mira, gràcies. Una botella de vidre. He d'escapar d'aquí. Això què és?
No puc anar per aquí. Comenta la bateria, igualment, sempre hi ha... Que he d'anar per aquest tio o què? No sembla, oi? Bé, em fotria a dormir, però crec que no és el moment, tampoc. És mort o inconscient? I aquest inconscient també. Va, deixa'm passar. Perquè la bateria, on la puc trobar, doncs? Que no em deixa curar-me, eh? I si aconsegueixo la bateria, per on puc fugir? Bé, potser he d'anar per ell igualment. Potser he d'anar per ell i creuar allò que fot mal. Que em veurà. Ui, espera. És que em veurà i m'ho veig a venir, em matarà i hauré de tornar a fer tot el caminet. Estat 7, no tinc. Cansament, sí. Jubiló, 0%. Memòria, no he perdut. Bueno, laceració. Bueno, potser em puja la vida igualment. We're not a bloody bed and breakfast, va, are we? Joder, le volia tirar. Leave us. Whoa! Merda. És que no em deixa... Entenc que és perquè... Ah, mira, què li ha passat? Look, I don't even want to be here. Joder, és que... Aquí palmo. There we go. Motilene, pure resublimated dimotilene. The fuel of the future, now. Sí, estic en procés de palmar o... Crec que sí, però... Com surto d'aquí? Vaja. Bueno, adeu-siau, nois. Ja sé que no visc aquí, que era cool. Hola, tio, quina pinya. Hi ha algú que ha après a lluitar mentre estan... Ai. Festa fotre. Sorry. No ho sentis, mata'l.
Mira, hostia, grande. Es maravilloso. There we go. I can find a power cell right there. Motoline, pure resublimated dimotoline. The fuel of the future. La foto di marcia. Move. Bé, estic aprenent. Crec que en aquest joc seré dolent, em sembla a mi. Mira, aquí a la porta. Les meves coses. Oh, que bé. Torno a tenir coses que no sé com es fan servir. Però està bé, d'acord. Puja, l'endur. El pati del campament. Oh, merda. Molts capullos aquí. If I crouch, I bet I can disappear into those bushes. Vale, flores amarillas, això no me serveix per res, val. Això contado. Allà hi ha un tio assegut a l'esquerra que no l'havia vist al principi, això vol dir que... em veuran, si no m'afanyo. Hola. Oh, it's better this way. Això sembla un cagadero, oi? Està bé, lloc per amagar-se. Manzua. Va, el tio aquest està aquí parat. Aniré per aquest... tio de l'esquerra. Aviam si és possible fer-li alguna cosa sense que em vegi. Mireu, miro aquell, per si un cas. Ara seria el moment, oi? Bueno, ara potser no. Joder, col·lega. No m'ha donat l'opció, de... de tunyinar-lo ni res, per tant, m'he tirat enrere per si un cas. Porto un episodi de 45 minuts. Que ja és massa. Ja sabeu que m'agrada fer-lo de 15 minuts, més o menys. Bueno, ja, tio. No tinc l'opció d'atacar-lo o... l'he de saludar amb la maneta o algo, no sé, He de parlar amb ell? Va, o sigui, aquest aquí no el puc parlar. He de parlar. Està bé saber això ara, quan estic darrere seu a punt de matar-lo. En fi. Bueno, doncs aniré per aquell. Entenc que aquest d'aquí no em delatarà. I si em delata, cagada de pastorets, no serà desenllaç gaire diferent. Per tant... de fet, mataré aquell... parlaré aquell, parlarem aquest, i deixem aquí l'episodi. No em delata. És meravellós. Ah, m'ha vist algú. Oh, merda. En tot el color. Ah, no tinc prou ara. Tio, estic fotent una pallissa, Fuck off home. I aquest qui era? El que havia de parlar amb ell o...? Ah, previsible. I've always liked you, actually. Qui és aquell? En fi. Ni... però sí, era el tio que havia de parlar amb ell. I per què no em deixava... atonyinar-lo?
En fi, bé, és igual. Mira, registrar. No em cremo ni res. Val, mira, el sigil al final no... no ha servit per res. Has hagut de pagar tots, almenys he pagat a dos de... amagat, això sí. Mira, que bé, he sortit. Aquí no em trobaran, suposo. Tota la línia recta, ja va bé. Mira, havia dit, ah, faràs aquells dos i... i ja està. Doncs, nois, noies, seguim el proper dia. Ja sabeu si us ha molat prou. Hi ha una cosa vermella que m'interessa saber què és. Si us ha molat prou, ja sabeu, compartiu el vídeo, fico un m'agrada bé maco. Deixeu comentaris, que la noche, això deu ser dolent, suposo. I ja sabeu, fins una altra. Adeu.